firmar l'entrada. Sí. I aquell dia. Home, les conservo totes, però aquesta... Aquesta és quasi de museu. Ja m'he pensat, no?, si la pot firmar Ronald. Home, perquè sempre que es pot... Sempre és maco viatjar, però, home, Wembley sempre és recordar la millor nit. Mira, jo que et fa il·lusió, no saps com no tens un punyetero duro per poder pagar el viatge. Podia venir de moltes formes, a casa no em podien deixar els diners. On hi ha els diners? A les caixes o als bancs. Vaig haver d'anar allà, em van tractar molt bé i em van deixar els diners que els vaig anar pagant durant uns quants anys. Alguna vegada ho he pensat. Com podríem millorar aquella nit de Wembley? Sempre penso, jo crec que només es podria fer, no sé, guanyant-la a París per dir alguna cosa contra el Madrid. Sí, això sempre ho hem parlat. El que passa potser seria patir massa, no? Perquè